ciència que Euclides va inventar. Soc plena de dibuixos i coses per pensar. Quan em feu l'aprenentatge us caldrà sempre mirar totes les coses maques on geometria usar. Mirant la realitat, mil figures, mirant la realitat, una ciència ens hem trobat. Pregunteu-li com es diu geometria, geometria. Pregunteu-li com es diu geometria, és l'objectiu. Jo sóc la rica geometria que sempre la natura tria. Si no m'heu estudiat, no haureu pas disfrutat. A la vella geometria cal descobrir-la aviat. Si no m'heu estudiat, no haureu pas disfrutat. A la vella geometria cal descobrir-la aviat. rectes en té tres que delimiten un trosset d'espai. Sense els tres angles ell no farà res, mira'l bé i no l'oblidis mai. Un obtús angle, un angle obert tindrà, amb tres de tancats a curt angle serà. Però si és un rectangle el que has de dibuixar 90 graus, l'angle tindrà. Comença a dibuixar de dues formes, els pots classificar. Mira els seus angles, observa els seus costats i ja veuràs com no et confondràs. Costats iguals, equilàter serà. Si els tres són desiguals, escala es dirà. Isòsceles serà si dos d'iguals en té i un de diferent també. Triangles, triangles, comença a dibuixar de dues formes, els pots
pots classificar. Mira els seus angles, observa els seus costats i ja veuràs com no et confondràs. Triangles, triangles, comença a dibuixar. De dues formes els pots classificar. Mira els seus angles, observa els seus costats i ja veuràs com no et confondràs. Fins a on l'aigua? Heu mirat les mesures d'aquesta gerra? Tots tenen quatre costats i tots quatre rectes són. Això encara aquí ho sap tot el món, la González i el Terrats. Tots tenen quatre costats, molts quadrilàters tenim. Quatre angles ells fan, tots tan ben posats, que de dins mai no han sortit. Als costats oposats, dels paral·lelograms. Paral·lels, tots seran dos i dos, ja estan comptats. El primer és el quadrat, el rectangle ve després. Ara el romb has recordat, però el romboide has oblidat. Tots tenen quatre costats i tots quatre rectes són. Això encara et dic, ho sap tot el món, la González i el Terrats. Els costats oposats dels paral·lelograms. Paral·lels, tots seran dos i dos, ja estan comptats. El trapezi sembla gran, però no és paral·lelogram. Tampoc el trapezoide ho és, el món es gronxa a l'inrevés. Tots tenen quatre costats i tots quatre rectes són. Això encara et dic, ho sap tot el món, la González i el Terrats. Tots tenen quatre costats, molts quadrilàters tenim. Quatre angles ells fan, tots tan ben posats, que de dins mai no han sortit. Quatre angles ells fan, tots tan ben posats, que de dins mai no han sortit. On comença una recta en un punt molt llunyà, però si tu hi vas directe, allà segur que no hi seràs. Fins a Austràlia vaig anar per trobar el començament, però per més que vaig buscar, el seu inici no era allà. Rectes, rectes i més rectes, sempre tan selectes i infinites són
veure allà un segment amb final i naixement. Rectes, rectes i més rectes, sempre tan selectes, infinites són. Rectes, rectes i més rectes, sempre tan selectes, infinites són. Rectes, rectes i més rectes, sempre tan selectes, infinites són. Rectes, rectes i més rectes, sempre tan selectes, infinites són. Multiplica, per en mil has de multiplicar. 5 quilòmetres és el que tens i a metres els vols passar. Multiplica, multiplica, per 100 has de multiplicar. 5 metres és el que tens i a centímetres els vols passar. Si comptes en quilòmetres i tu el que tens són metres, divideix entre 1000 i quilòmetres tindràs. Mesures en centímetres, però tu el que vols són metres, divideix entre 100 i metres obtindràs. Multiplica, multiplica, per a 10 has de multiplicar. 6 centímetres és el que tens i a mil·límetres els vols passar. Sempre al voltant d'un punt equidistant, un radi girant, l'amplada és constant, a la sardana dansant i també està al volant tot el que va rodant o amb la boca cridant.